Bon dia. L'any 1949, Joan Amades va escriure un llibre sobre les tradicions i llegendes del Pirineu. I en ella hi ha la que avui us llegiré sobre el naixement del riu Ter. Diu així. Ull de Ter. Un any fou tan eixut que pel Pirineu gairebé no es trobava gota d'aigua per beure. Una nit, un vellet trucar a la cabanya d'un pastor per oferir-li una olleta que en tenia i que havia anat a cercar moltes hores lluny. En acomiadar-se, el veller lliurà encara al pastor una goteta d'aquella aigua i li digué que era inextingible i que, per més que en begués, sempre rajaria. S'escaigué, però, que passant pel cim d'una muntanya, al pastor li caigué la goteta, que rodolà rostos avall i feu seguir un gran nombre de pedregam. En arribar a la vall, restà enterrada pels rocs i no fou possible trobar-la. Però entre el pedregar sortí un gran doll, que és el que hom conta donar origen al riu Ter. El vellet era Jesús, que, agraït als pastors perquè van ésser els primers a visitar-lo quan va néixer i a consolar la seva mare en aquell trànsit, els ajuda sempre que es troben en treballs. Afegeix la veu de la tradició que el Ter, després de lliscar amanyagament per la plana, feu cap a la platja, vers l'Empordà, on troba una fondalada immensament gran que va arribar a omplir a força de bocar-hi el seu corrent fins a formar un gran mar que, per estar voltat de terra, rebé el nom de Mediterrània. I això és tot. Fins la propera.